nombrosos diaris i revistes. Va viatjar al Marroc per fer un llibre acceptaria tot amb l'estranya alegria que equival a una altra mena de triomf. Vaig passar les proves d'accés un 5 de setembre i tot seguit em vaig adonar que en aquella casa m'hi esperaven moltes males estones, molts entrebancs i moltíssims èxits. Segurament soc d'aquestes criatures propenses a l'embriaguesa. Sí, no tracto d'evitar-ho. Ja havia sofert altres embriagueses, de l'amor per aquell poeta, de la llibertat, diverses fugides, la primera als 8 anys. I ara m'amorren, embriaguesa de les muntanyes. No tracto de justificar-me davant de les persones enraonades o equilibrades. Potser només poden entendre'm les esbojarrades, les que, com jo, han sentit alguna vegada aquest estat d'ànim. You got to my head and you linger haunting refrain, like you're running round in my brain, like a bubble in a glass of champagne. You got to my head and your smile make my temperature rise, like a summer with 1,000 Julys. You intoxicate my soul with your eyes. A Ginebra hi restaria i lluitaria. Aniria de fracàs en fracàs i emmalaltiria, me'n refaria. Passaria gana, passaria fred. Però al cap i a la fi no me'n penediria mai. Ho acceptaria tot amb l'estranya alegria que equival a una altra mena de triomf. Vaig passar les proves d'accés un 5 de setembre i tot seguit em vaig adonar que en aquella casa m'hi esperaven moltes males estones, molts entrebancs i poquíssims èxits. Res d'això no em va desanimar. Les hores a l'Institut del Cros passaven volant.